A totes, si us sembla, començarem amb aquests 7 minuts de cortesia que hem fet per situar-nos a tots una mica en l'espai. Ara en parlaré també, encara que sigui una petita referència. Donar-vos a tots la benvinguda en aquesta audiència pública del districte de Gràcia. Avui en un lloc diferent, no? Avui estem gairebé com si ja estiguéssim de festa major, no? Estem en aquest embalat, no, avui no ballarem, espero, però en qualsevol cas ni farem el ball del fanalet tampoc, però sí que vull agrair en primer lloc l'oferiment de la Fundació Festa Major perquè avui es traslladés en aquest espai absolutament singular aquesta audiència pública. Per tant, també convidar-vos a gaudir de les activitats, múltiples activitats que en els propers mesos en l'entorn de la Festa Major i posterior a la Festa Major doncs, gaudirem i tindrem a l'abast d'aquest espai singular. Dit això, bueno, explicar-vos com funciona l'audiència pública, que molts de vosaltres segur que coneixeu i sabeu. Abans també dir-vos que explicar-vos també qui està en la part aquesta de l'escenari, per entendre's, perquè ens identifiqueu a tots els que estem aquí dalt, perquè a vegades amb tanta gent doncs, que quedi clar qui és qui, i per tant doncs, una visibilització de tots els que estem en aquesta part de l'escenari. Tenint en compte que en la primera fila hi ha consellers i conselleres dels diversos grups municipals i també hi ha representants institucionals de les entitats del dia a dia del nostre districte. En aquesta, a la part de darrere, i per aquest ordre, de la meva dreta a la meva esquerra, hi ha el portaveu del grup socialista, el portaveu de Barcelona en Comú, el portaveu del grup demòcrata, el portaveu del Partit Popular i de l'espai, això s'incorporarà del portaveu de Ciutadans. Aquí baix també hi ha doncs, els portaveus de la CUP i de tots la resta de grups que estan d'Esquerra Republicana que estan presents en el consistori. En aquesta taula d'aquí tenim, començant igual per la meva dreta cap a la meva esquerra, el gerent del districte, la consellera tècnica del districte, el regidor del districte, jo que sóc el president del Consell del Districte, i el secretari del districte, que és el que d'alguna manera fa que tot ho fem correctament, tot ho fem a detall. Ràpidament us explicaré el funcionament de l'audiència, repassarem la gent que ha demanat intervenir i us explicaré com estructurarem aquest debat. L'audiència la separarem per grups d'intervinents que tindran la paraula de manera seguida, diré els noms abans. Tindreu, els que intervindreu, si voleu, un torn de rèplica. Us demano que un cop hagueu utilitzat el vostre torn d'intervenció i estigui contestant el govern, no interrompeu. Tindreu un segon torn de rèplica si no us ha quedat clar el que us està contestant el govern i per tant, doncs, perquè si no els debats es fan molt complexes de gestionar. Les persones que heu demanat intervenir i que m'agradaria saber si estan presents són l'Antoni Carulla, hi és? No hi és? La Rosa Alonso, gràcies. La Rosa Llançana, gràcies. L'Eva Vida, gràcies. La Teresa Vendrell, gràcies. La Remei Polls, gràcies. El Jaime Rubio, gràcies. La Rosa Martínez, gràcies. I la Victòria Estapé. Molt bé, tots aquests que he dit ara seran els primers que intervindran perquè tots demaneu parlar sobre un tema concret, que és la plaça del Sol. Val? La resta d'intervinents que vindran al següent bloc seran els que us diré ara si esteu. El Joaquim Gómez. Joaquim Gómez. No hi és. Jo tinc el cognom Salmerón, M. Salmerón, que no sé el gènere i per tant doncs no, senyor o senyora Salmerón, no. Lluís Ibars, tampoc.
Oriol Armengou. Quin èxit, eh, avui? Molt bé. Igual han anat a la seu del districte. Val. Oriol Armengou. Ivon Lesan. Gràcies. Núria Pi. Gràcies. Miquel Lozano. Gràcies. Laura Barrallo. Gràcies. Gladys Romeo. Gràcies. I Susana Hansen. Molt bé, gràcies. Algú dels que us heu apuntat no l'he esmentat? No? Doncs... Sí, com et dius? Sí. Mira, t'havia tatxat, però ja tornes a estar actiu. Gràcies a tu. Molt bé, comencem amb les persones que... Sí. Sí. Com es diu vostè? Fèlix Arnal. Molt bé, perfecte, gràcies. Molt bé, doncs... El tema que vostè planteja, senyor Arnal, és vinculat a la plaça del Sol? Al? A Rebella de Sant Joan, ubicat, geolocalitzat, plaça del Sol. Per tant, si no li importa, l'afegirem en el primer bloc i així substanciarem el tema que plantejàvem. Molt bé, doncs començarem amb el primer intervinent, la senyora Rosa Alonso. Ara li passen el micro perquè la puguem escoltar tots. Hola, bona tarda. Bueno, trenco una miqueta el gel, jo sóc veïna del carrer Maspons, que per qui no ho sàpiga està just, és un dels laterals, diguéssim, de la plaça del Sol, i vaig fer una intervenció, bueno, vaig enviar una consulta per avui per intervenir, i la llegiré, si voleu. Bueno, abans de res, dir-vos que m'he trobat això enganxat al carrer Gran, i posa que això sembla un dibuix d'algun nen que fica que té 8 anys i que vol dormir. Si voleu us ho puc passar i si no, doncs, no sé, el guardarem en algun puesto, eh? Aviam, jo sóc una veïna del carrer Maspons i sóc la mare d'una nena de 3 anys, la Júlia, que la teniu aquí. Agraeixo la presència del quiosc de jocs i m'agraden aquestes línies de treball de l'Ajuntament. Malauradament, us he d'informar de l'existència de drogues a menys de 5 o 10 metres d'aquest quiosc de jocs. Drogues que es consumeixen de forma habitual a la plaça amb la connivència de les autoritats. I dic la connivència de les autoritats perquè em consta, i ho he vist, que de vegades la Guàrdia Urbana passa pel costat de persones que estan consumint drogues al costat de nens i no fan absolutament res. M'agradaria que vosaltres prenguéssiu nota i féssiu el que heu de fer. Sé que el que estic dient, a més sé que no és nou per vosaltres i no arribo a entendre aquesta permissivitat. Jugar en aquest espai, la plaça del Sol, hauria d'estar tractat amb especial cura per a tots vosaltres, sobretot si heu decidit posar un quiosc de joc per nens. Hauria d'estar supercuidat i no està ni supercuidat ni molt menys. Si se us acut remetre'm a la Guàrdia Urbana, us dic el mateix que us he dit abans, no sabeu de res. De fet, ahir us podria explicar un capítol específic, a les 5 de la tarda, dues persones d'un grupet individuals que se senten a la grada, estomacant-se a cops de puny a les 5 de la tarda, davant del quiosc de joc de nens. Vam haver de trucar a la Guàrdia Urbana, van venir als 2 minuts, això sí, però bueno, es van passejar i no va passar res. Després, quan van marxar, va tornar a la batussa. I res, bàsicament us insto a que em indiqueu o que em digueu quines línies d'actuació planifiqueu o esteu plantejant per solucionar aquests temes. D'acord? Gràcies. Gràcies a tu. Senyora Llançana, Rosa Llançana. Jo també us llegeixo la pregunta i la pregunta és: què penseu fer amb el botellón, massificació i les conseqüències que se'n deriven? El soroll, la brutícia, l'incivisme i l'incompliment de la legalitat per part de persones i establiments que fan difícil la vida dels veïns i veïnes.
i comporten la seva marginació i exclusió. També sotmet els veïns a uns decibels molt superiors als permesos legalment, que no permet el seu descans i perjudiquen la salut. I per acabar d'afegir, això passa a la plaça del Sol, als voltants, cada dia, i ens han obert, o sigui, bars no se n'obren, no es donen permisos, però hi ha permisos per bodegues, que hi ha una bodega a la plaça del Sol que només ven alcohol, les 24 hores del dia. I això és un pam, o sigui, n'hi ha, tenim 9 bars, doncs dues botigues o tres botegues d'aquestes. Quan abans les normatives és allò, una farmàcia ha de tenir uns metres, un forn ha de tenir uns metres, però això és no. Això no. I l'alcohol que a més, hi ha els llauners que venen alcohol a més. Vull dir, i la urbana, la truques, et diu que no hi ha prous efectius, ens han dit que sí, que a mitjans de maig i octubre venen una patrulla divendres i dissabte, que la veritat, la resta de setmana què? No tenim dret a descansar? No podem dormir? Vull dir, i que vingui la patrulla a les 11 de la nit, es posi en una cantonada i els deixi estar al mig de la plaça fent lo seu, no li trobo jo lògica. Res més, gràcies. Gràcies a vostè. Senyora Eva Vida, aquí davant. Bueno, m'aixeco. Molt bé. Bona tarda, la meva pregunta anava amb la mateixa línia de les meves companyes. Estem a la plaça del Sol, visquent un problema molt greu amb un botellón. A més, la meva queixa va ser perquè hi ha hagut uns concerts que els han donat autorització per fer en horari nocturn en una zona que està saturada acústicament, saturada de gent, saturada d'alcohol, de drogues i tot el que comporta. També vaig comentar la meva pregunta al tema del quiosc de jocs. El que comentava ella és la realitat. Poseu uns jocs, però ni es ve a treure la gent que està consumint alcohol, ni es ve a desallotjar la gent que consumeix drogues. Ningú, cap pare amb dos dits de front portarà els seus nens en un lloc on tothom està fumant porros al voltant. A més dels vidres trencats, les xapes de cervesa que hi ha enmig de la plaça, no és un lloc on puguem portar els nens. Desgraciadament, jo agafo l'autobús per portar el meu fill a un parc. Trobo que és completament inacceptable la quantitat de coses que s'organitzen a la plaça del Sol. No entro en castellers i coses d'aquestes, però concerts de nits amb barres per vendre cervesa és completament intolerable perquè se suposa que és una zona acústica ja que està en problemes. I l'Ajuntament té que fer coses per solucionar això. Això no entenc jo com inclou permisos per concerts. Els concerts es fan en sales de concerts i no a places on dormim els veïns. El problema és de dilluns a diumenge, no és només una cosa de caps de setmana. Llavors, està bé que es posi una patrulla divendres i dissabte, però és insuficient. Jo, bueno, ahir vaig assistir a la reunió i és el que us vaig comentar. És necessari que s'impedeixi el consum de begudes alcohòliques i de drogues a la plaça. Això és una cosa que està legislat i que està prohibit, per tant, no sé quin és el problema en fer que això no es permeti, perquè no s'ha de permetre, és il·legal. A partir d'això, solucionaria tots els problemes derivats que tenim d'aquest problema. Que entrin a les nostres porteries a fer les seves coses, a consumir, a pixar-se els ascensors, a copular, perquè això també passa. A la meva escala han trencat més d'una vegada la porta del terrat per vendre droga. Va haver un altre any que estaven dormint amb matalassos. Totes aquestes coses estan provocant una sensació d'inseguretat, que ja sé que dieu que és un barri segur, però clar, és el que, si ella troba gent a cops de puny a les 5 de la tarda, també m'ho trobo jo, i per mi això no és segur, per molt que no siguin delictes, que passin per una denúncia. Sí. Llavors, doncs, bueno, en realitat la meva qüestió anava per aquesta línia, que és la comuna que patim tots els veïns d'aquesta plaça. Gràcies. Gràcies a tu. La senyora Teresa Vendrell. Hola, bona tarda. Bona tarda. Jo estic amb tot el que diuen i per no repetir-me... Atenció al micro. Ah, ara? Sí, molt bé. Per no repetir-me jo faig una proposta que diu... Convindria treure les escales grada que van des del carrer Xiquets de Vall al carrer Canó.
s'hi fa de tot. Drogues, alcohol, tambors, guitarra, orinar, vomitar, etc, etc. Les tenim al davant de casa. Vivim a la plaça del Sol número 2. Dificultats per entrar i sortir de casa. Hem de dir que s'apartin. Crec que resoldria una part de la situació gravíssima que estem patint. Penseu això de les escales grada, perquè és una cosa que és insostenible. Sí? Ara? Bueno, això és el que dic jo, perquè l'altre ja tot són repeticions. Després vull afegir que l'hotel no molesta gens. L'hotel no molesta, al contrari, dona bona imatge a la platja, a la plaça, més que tots aquests brètols que estan tirats per terra. I per cert, han hagut de posar guàrdies de seguretat a l'hotel perquè els hi trenquen els vidres, els hi pinten les parets ja no tinc res més a dir perquè és el que diem tots, és insostenible, intolerable i ja no sé què més dir. Penseu, la meva pregunta és, ho farà, senyor regidor? Ho farà? Aquesta és la pregunta. Gràcies. Senyora Remei Polls. Bueno, és una mica reiteratiu, o sigui, de fet, no llegiré la pregunta perquè és una mica llarga la meva, però resumeix una mica que realment us esteu, o sigui, us plantegeu seriosament de resoldre, o sigui, resoldre el tema de la plaça del Sol i voltants. Quan diem plaça del Sol, incloem els carrers del voltant, bàsicament pel Botellón. És una cosa que no és d'aquest any, ni és de l'any passat, evidentment, ha anat incrementant-se. El que veiem és que hem anat cridant a Guàrdia Urbana, la gent ha fet denúncies, mil coses i no hi ha hagut resposta. Pedaços, no dic que no hi hagi hagut voluntat, però no hi ha hagut realment una resposta efectiva. De fet, el que veiem és que es va incrementant cada vegada més, ja que parlàvem de l'hotel, el triat veig sobre l'hotel, ja es veu selfies des de dalt del terrat de l'hotel, mostrant com una zona d'oci el que és la plaça del Sol, zona d'oci nocturn, però que en realitat comença el que estaven dient ells, 6, posem per dir d'una manera, a les 6 de la tarda, ara i abans, es va incrementant, i el que nosaltres diem, bueno, de què serveix realment la normativa que hi ha, ja no del pla d'usos, més que és molt recent, sinó de convivència que regeix des del 2005, que evidentment el 2005 no hi havia aquesta problemàtica, però és que precisament allà ja es contempla tot el que està passant a la plaça. El que demanem als veïns d'entrada, ja que la cosa s'ha fet tan gran, d'entrada seria l'assistència de Guàrdia Urbana. Ve dos dies, de maig a octubre, però és completament insuficient, perquè si venen dues persones i es troben 400, no sé exactament, 400, 500, 300 persones ja a la plaça, ells, dues persones, no poden, pràcticament, és que gairebé ni s'atreveixen a entrar allà. No serveix de res que vinguin a les 11, que vinguin a quarts de 12, que vinguin abans i que d'alguna manera, ja que hi ha molta gent que estava bevent alcohol, hi ha d'una manera massiva allà, doncs que s'atreveixin ja, bueno, fer-los fora, perquè de mica en mica es pugui fer un canvi d'usos allà. Si no, és sempre permès, vull dir, tothom ja queden allà, gent d'altres barris, gent de, bueno, hi ha turisme, es barreja ja tot, i si no s'atura d'una manera dràstica, s'està degradant moltíssim. I la gent és que haurem de marxar, vull dir, no només és pels hostels, al final, per la contaminació acústica, no pots viure allà. Realment és que estàs tancat a casa, no pots llegir al menjador, no pots mirar la televisió, no pots parlar, i ara el que està passant és a la plaça. El que primer hem viscut nosaltres, ara ja acabo, d'una manera interna, a les nostres cases, que ens hem anat adaptant, que si canviem la finestra, que si no sé què, no sé quantos, què està passant ara? Es treuen les cadires perquè no hi segui la gent això, que es droga o perquè no vinguin els indigents i no sé què, bueno, es treuen perquè no passi això. Els nanos de caos que venien dissabtes en allà han de deixar de venir perquè, bueno, evidentment
Segon. Vale. Què has fet? Home, és un sabotatge de l'independent. Molt bé. Un segon, que... Però provi a veure si funciona. Hola? Sí, perfecte, endavant. Bueno, a veure, que no perdi el fil, no em vull allargar. Però, bueno, que realment prengueu consciència de que, o sigui, hi ha d'haver una actuació dràstica ara. Ja no es tracta de mesures petites, perquè no aconseguirem res. Ni vosaltres com a... El problema cada vegada serà més gran, inclús per aforament, ho comentàvem l'altre dia, hi ha un moment donat. No poden entrar a vegades ambulàncies en allà pel tema de les jardineres, que no és problema de la, o sigui, no és perquè l'Ajuntament no les hagi col·locat on cal, sinó perquè per omplir els bars, les, com es diu, les terrasses, bueno, els bidons, venen camions, allò ho treuen i es col·loca a vegades a Virtut Planeta, amb la qual cosa, si algun moment passés a la plaça amb tanta gent, és que ni una ambulància pot arribar allà. Uh-huh. Bueno, és que hi haurien mil detalls, mil cosetes, i dius, bueno, ja que teniu, realment hi ha una normativa, atreviu-vos, per més impopular que sigui, no us estem demanant als Mossos, però comenceu, ni que sigui aleatòriament, a part d'aquests dos dies, de venir d'altres, perquè és que no ens en sortirem. Bueno, ja acabo, perdoneu, si m'he allargat. Gràcies. El senyor Jaime Rubio. Hola, bona tarda. Em queda molt poc que afegir a tots el que han comentat els meus companys i companyes. Solament dir que si volem un canvi dràstic, a més podríem començar a posar barreres arquitectòniques, posar algo que prohibís fer el que està passant. Treure la grada, no l'escala, perquè això no és una escala, sinó és una grada, que penso que seria un primer canvi molt important, per dues raons. Per evitar que la gent se segui ahir a fumar i a beure, la primera, i la segona, jo porto cotxe, jo aparco a la plaça del Sol. Cada dia que entro al vespre és un problemón treure la gent que està a un costat i a l'altre. O sigui, jo no sé normatives urbanes, però això està prohibit, aquest pas amb cotxes, amb la escala pegada. O sigui, és que un dia hi haurà algun problema allà. Això, simplement, a nivell, diguem, de circulació. I segona, que es faci un repàs de les llicències fiscals d'un negoci almenys que havia abans que era de venda ecològica i que ara és un lloc de venda d'alcohol. Avui han obert una bodega per la cara que no té llicència, però que com ja està oberta, pues que la Guàrdia Urbana va anar i que solament tenia il·legal el ròtol. O sigui, és la primera vegada que m'entero jo que es pot obrir un negoci sense llicència fiscal. O sigui, jo això al·lucino. I podríem aquí estar parlant molt més coses, però és que això es té que acabar ja, teniu que fer alguna cosa, perquè passarà alguna cosa. I si no, nosaltres farem, jo que sé, el que sigui, però això ja estem al límit, els veïns. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Senyora Rosa Martínez. Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, poca cosa més a afegir, però una de les coses és aquesta. La plaça sempre està plena de gent. La plaça és que no crec que sigui un boicot. El tema és, no ho és, no, com ja ho sabeu, que no pot passar un nen amb un monopatín a les 5 de la tarda si vol anar a jugar amb els seus iaios. Això plantegeu-s'ho, perquè fa 35 anys no passava. La plaça estava plena de nens jugant. Va ser començar a posar bars i els nens van anar desapareixent. Vosaltres teniu les eines per resoldre això. Una altra cosa és aquesta, plantejar que els nens no poden jugar a la plaça del Sol. Cap nen. I fa 35 anys, que jo sóc testimoni i he portat els meus fills, baixàvem tots els pares a jugar. I ara, ja us ho hem dit, el que es trobem, no cal repetir-ho. Baixes amb un nen i et trobes amb això. I passes així, només és un nen jugant amb els iaios, passejant per allà, i el que hi ha, el que us han dit. Això, teniu les eines, si us plau, poseu mà, fil a l'agulla, perquè està, la cosa és molt greu. I això de dormir a la nit, doncs, clar, es posen ja durant el dia, a les escales. Jo em llevo a les 6 del matí, però no he pogut dormir en tota la nit. Això què passa? Que vas tot el dia zombi.
i un dia rere l'altre, i no tan sols el cap de setmana, no és tan sols els caps de setmana, és cada dia, i jo haig d'anar a complir amb la meva feina, que també és de servei públic, enteneu? Per tant, si us plau, poseu fil a l'agulla perquè es resolgui aquest problema, que de cada dia està pitjor. Es barallen, estem alimentant que la gent es baralli, els joves que van allà, els hi fem un favor perquè vosaltres feu alguna cosa perquè això no passi, sigui com sigui, teniu les eines, i si us plau, que això no arribi a passar, perquè hi ha canalla jove de 18, 20 anys, 15, el que sigui, estirats allà, que estem retroalimentant a que es facin ells molt bé. Això també és una de les coses. I a veure si hi ha algun espai els nens puguin jugar de tota la plaça, que pugui ser com fa 35 anys enrere, que es trobàvem amb tots els nens, jo m'emportava 7 o 8 nens de les mares que treballaven i tots allà jugant, i no passava res. Això m'agradaria tornar-ho a veure. Moltes gràcies, eh? Gràcies a vostè. Senyora Estapé. Hola, bona nit. Bona nit. Jo fa 30 anys també que visc a la plaça del Sol i he vist moltes modificacions i moltes coses. Hem parlat amb l'Ajuntament fa 2 o 3 anys, hem estat parlant i de més, i bueno, sí, la policia, la neteja, tal i qual, però clar, tot això només són pedaços a un problema que no és el problema que resol. Jo crec que el problema només es pot resoldre amb un canvi d'usos. Després, no em fico més amb l'altre perquè és més de lo mateix. Una altra cosa que no hi ha són papereres. És increïble que en una plaça com aquesta hi hagin 4 comptades papereres. Jo surto de casa, vull tirar un paper i no hi ha cap paperera. Les papereres fan servir o el de l'electricitat, una cosa que és pels ocells, em van explicar, o pels coloms, i la gent es pensa que és una paperera, ho deixa tot allà. Llavors, de què serveix que vingui tanta... perquè de neteja venen tot el dia i tota la nit, això sí. Però si es prohibís o es fes complir la llei, no tenien que venir tants camions de neteja. Si hi haguessin més papereres, tampoc la gent a lo millor també ho tiraria a la paperera. Una altra cosa que vull dir, que no s'ha dit amb això, és el compliment del tancament de terrasses i bars. Hi ha bars que no compleixen l'horari. O sigui, comencen a tancar, però es queda tot a mitges, tanquen com que la gent, la majoria està fora, els que estan a dintre, a l'hora que toca haurien de baixar la persiana, no la baixen, la gent continua estant a fora davant del bar i vinga a parlar, nosaltres tenim la finestra allà davant, no podem parlar, en fi, no pots dormir, lo de tot. I amb tot això, com feia Pasqual Maragall, que anava pels barris i vivia in situ el que estava passant, jo us demanaria que si algú de vosaltres vol venir a casa, el regidor o qui sigui, doncs el convido a venir a casa perquè visqui tot això in situ. No des de l'Ajuntament, sinó trepitjant la plaça i venint a casa, venint a prendre alguna cosa, sentint el soroll i sentint tot el que està passant. Perquè és que a la plaça no és que els nens no puguin jugar o el patinet, no, és que no pots passar caminant. No pots passar ni caminant. Bueno, no m'estenc més, però ahí queda, que si voleu venir a casa, us dono la meva adreça i esteu convidats. Vale, gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Arnal. Hola, bona nit. Jo volia concretar una mica més, perquè tot ja s'ha explicat el que succeeix a la plaça. I bé, i volia concretar-ho arrel de 2 esdeveniments que ha autoritzat l'Ajuntament. Un va ser la revetlla de Sant Joan de l'any passat, i l'altre va ser una festa que van muntar els esplais no fa massa temps a la plaça, però allà no és una festa ni és un concert, allò és una discoteca a l'aire lliure. I per tant, si és una discoteca a l'aire lliure, i no sé com serà la revetlla d'aquest any, doncs el que demanaria és que les discoteques els hi posen limitadors de música. Si és que teniu previst amb l'autorització que heu donat en aquesta revetlla de la discoteca a la nit a la plaça del Sol, que hi hagi limitadors de música, com feu en els locals d'oci nocturn. O sigui, és molt curiós que obliguis en un local a tenir limitadors perquè no molesten els veïns i en canvi utilitzem coses de la plaça sense limitadors. Primera qüestió. La segona qüestió és que si també ha autoritzat venda de begudes alcohòliques, perquè clar, si autoritzeu una revetlla en un bar que venguin begudes no alcohòliques, bueno, és una cosa, però si en un lloc promovem utilitzant un bar que es venguin begudes alcohòliques, estem afegint més llenya al foc. Tercera qüestió, m'imagino que deu tenir una àrea de tancament, i com que les últimes vegades he anat a preguntar a l'horari que van dir de tancament
en els que estaven allà organitzant la festa perquè no tancaven si era l'hora i se l'han passejat jo, de mala manera, el que demanaria és si hi ha un telèfon o un nom d'algú en el qual podem acudir els veïns, que no sigui el 092, sinó algú que ens pugui donar, que tingui manera de dir que pleguin d'una vegada, perquè si dieu fins a les dues, és molt estressant que siguin les dues i 20 i segueixi la música a més de 70 dB a dintre de casa. Perquè no saps... Bueno, perdoneu, jo amb el meu mòbil em va agafar 70, no ho sé, potser és que no és. Però jo el que sí que us demanaria és que si tenim una hora de límit, aquesta hora arribem amb la capacitat del límit fins a aquesta hora. Però que passi aquesta hora i segueix tot igual, llavors això ens estressa molt més i per tant demanaria si és que hi haurà algú, algun telèfon i sobretot una altra cosa que és bastant important. Una festa al mig, una discoteca al mig de la plaça, no teniu controlat l'aforament, no sabeu si també heu autoritzat un aforament màxim. Ho dic per temes de seguretat i al final, no? Perquè aquesta plaça dona amb unes escales, qualsevol avalanxa, pot ser que la gent per aquestes escales es trepitgin els uns als altres i no és, en una nit de petards, no és estrany que pugui passar qualsevol cosa. Per tant, demanava molt concretament per aquesta autorització, si hi ha limitadors de so pels equips de música, quin és l'aforament que heu autoritzat, a quina hora s'acabarà, si ha autoritzat venda de begudes alcohòliques i finalment si hi haurà alguna persona a telèfon al qual podem acudir quan passada l'hora límit segueixi la festa igual. Gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Antoni Carulla, aquí davant. Moltes gràcies. Bona tarda. Jo no vull repetir amb tot el que han dit els meus veïns perquè ens ho han explicat perfectament. Jo vaig fer una pregunta també exposant moltes coses del que aquí s'ha dit. Jo només vull fer-vos una reflexió. Jo tinc 81 anys i sóc possiblement dels més grans. Vaig néixer a Gràcia, al carrer Masans, i actualment vic al carrer Carú. Aleshores va ser que com a regidors, com a veïns, ens trobem en un dilema molt difícil avui dia a Barcelona. Nosaltres hem promocionat Barcelona, les barriades, de cara al turisme. I tot això, propaganda de les festes i més festes, que fantàstica Barcelona, que té no sé, mil festes, i Gràcia surt en la propaganda de Londres, i què sé jo. Nosaltres mateixos hem caigut en la nostra pròpia trampa. I ho dic per l'Ajuntament. Cuidado perquè ens estem suïcidant. Cuidado. Penseu una cosa. Sabeu el que ens costa netejar la plaça del Sol cada matí? D'hores i hores de neteja? Tot això té un cost. Qui ho paga això? Perquè nosaltres, si fóssim cívics i la gent que vingués fos cívica, la neteja costaria una quarta part. Reflexioneu, sisplau, perquè anem molt malament. Res més. Gràcies. Bé, el primer bloc que va ser sobre la plaça del Sol, doncs tancaria amb aquesta intervenció i ara, per part del govern, resposta. Endavant, regidor. Bé, també m'ajudarà el Pere perquè ha dit moltes coses i intentarem anar ordenats. En primer lloc dic que és una de les preocupacions que sí que tenim com a govern i especialment Sol, però tot el tema de convivència a les nits en el districte de la Vila de Gràcia. És per això que vam impulsar un pla que es deia Pla de Places, Espai Públic i Convivència, en el que vam dir que començaríem a fer mesures, tindríem espais de treball conjunts i que no pararíem. No pararíem perquè l'objectiu és que necessitem doncs, garantir el descans dels veïns, sobretot en aquestes places, i per tant hem començat amb una sèrie de mesures que ara us aniré dient i com estem veient n'haurem de seguir fent més i n'haurem de pensar d'altres. El que és molt evident és que Sol tenim, hem de fer jo estic d'acord que hem de pensar una intervenció, no sé si a vegades dràstica, però que ens permeti que allò sigui de ser un punt de trobada segurament de gent que no són ni veïns de Gràcia i per tant hem de veure com aconseguim desfer aquesta situació. Quins elements hem començat a introduir i ja sé que com que aquests sumals de partida no seran suficients, però hem de tenir en compte que no hi eren abans i per tant ja hi ha hagut un canvi de fa dos estius a l'estiu passat i aquest estiu tornem a ampliar elements.
En primer lloc, tenim unes taules amb els veïns i veïnes a Sol de Reia i Demant, en el que comencem sessions ara al juny, en farem tres entre juny i juliol i una quarta al setembre, per anar fent tot el diagnòstic, de recollir idees, de veure quines coses ens estan funcionant, quines ens estan funcionant, i dic això perquè moltes de les mesures que estem introduint venen d'aquestes taules i hi ha coses que sí que han funcionat, coses tan tontes com que la gent de neteja agafa les llaunes amb les mans i no amb manguera, perquè tota la nit seien el plom, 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 plom. Doncs coses tan bàsiques com això ho hem introduït i ara, per exemple, la gent que ve a les nits a passar per la plaça les agafa amb les mans. Què més hem introduït? Per exemple, la presència fixa a Guàrdia Urbana es va demostrar que sí que contribuïa a una baixada de soroll. Segurament no és suficient, però en les taules de l'estiu passat que vam anar parlant es va coincidir amb tota la gent que participava doncs que la presència havia ajudat a fer baixar el soroll. Un altre element que hem detectat que ens està ajudant, l'hora en el que es passa, podríem dir, la neteja. Abans era a les 2, teníem detectat que hi havia una baixada de soroll a partir de les 2, l'hem adelantat a la 1. I per tant, hem adelantat a la 1 aquest moment de la neteja i per tant estem començant a recuperar baixada de soroll. I no és suficient perquè fins a la 1 tenim uns topalls que, com heu dit, sobrepassen. Què més hem introduït? Grup de visualització, de visualitzadors. Aquests són persones que el que controlen són els horaris dels locals, que algun de vosaltres ho ha dit. Quan un local s'està passant d'horaris, va allà, recorre quin horari tenen i està a sobre, perquè tenim molta gent doncs, que tant els horaris com que estiguin fora del local fent la cigarreta i xerrant, doncs hi ha uns grups de visualitzadors que s'encarreguen d'aquesta tasca i aquesta la fem amb tot el que serien els espais de restauració. També tenim gent que fa de mediadors. Hi ha un equip de l'Ajuntament que és de gestió de conflictes, tenim mediadors que donen un suport doncs, també a la tasca de Guàrdia Urbana i també en la gestió doncs, amb els restauradors, amb els propis usuaris, i també ens permeten fer diagnòstics doncs, més qualitatius de què està passant i també doncs, els hem ampliat els horaris, els hem estat 40 hores a la setmana, tenim mediadors que estan a les places doncs, també fent treball comunitari. Per exemple, abans els tenim de juny a setembre i ara els tenim de 8 d'octubre. Patrulles fixes i dinàmiques. Tenim patrulles fixes a Virreina, Sol i Revolució i a Diamant i a la resta fem patrulles variables. També hem ampliat els horaris. Vam començar a l'agost patrulles fixes, agost-setembre, i ara estem fent de maig a octubre. És veritat que ho dic molt bé, només fem divendres i dissabte, però això us puc assegurar que ja ens ha suposat un pressupost gran poder tenir, passar doncs, de no tenir patrulles fixes a tenir-les d'agost a setembre i ara les tenim de maig fins a octubre. No és suficient, ho hem de seguir doncs, prioritzant pressupost, però també tenir en compte que a les nits hi ha poques patrulles i hi ha moltes necessitats. El que ens passava ara és que quan hi havia una trucada la patrulla desapareixia i en canvi hem garantit, perquè fiquem un pressupost extra, doncs que aquella patrulla quedi fixa a les places i hem de mirar doncs que hi puguin estar presents. Heu introduït un tema que jo crec que sí que és rellevant, que és tot el tema de consum de drogues i alcohol. Jo crec que aquí sí que hem de pensar en algun tipus de campanya més intensiva. És un dels llocs on més multes es posen, però segurament no és suficient. També es posen multes doncs, els comerços que es detecten que estan venint fora d'hora, fora d'horaris, etc. Però crec que és un dels punts on segurament haurem de fer campanyes específiques perquè segurament això és un dels elements que pot fer canviar més el canvi d'hàbits. Després, el quiosc de jocs. Això ja ho anem fent, el que hem ampliat són els horaris i també les places on fem aquest quiosc de jocs. I quina és la idea que busquem? Doncs que són espais, podem dir que s'han massificat i que estan plens doncs, de gent que es passa volants i per tant volem que tornin a ser espais de proximitat. La idea dels quioscos és que puguem guanyar espai. És veritat que ara convivim i per tant aquest segon espai doncs, segurament no està sent suficient, però sí que estem aconseguint a moltes places on no hi havia cap mena d'activitat familiar que comenci a haver activitats familiars durant el dia i estem seguint ampliant. I és veritat que aquí hem de ser proactius perquè si no hi fóssim, doncs aquell espai quedaria completament ocupat. I és veritat que ho heu apuntat molt bé, doncs tenim doncs la convivència de dos usuaris molt diferents en una mateixa plaça. Però jo, per exemple, intuïtivament
no hi renunciaria, sinó que pensaria com ens ho podem fer perquè sigui més funcional. Però crec que ha sigut un blanc important. Després heu tocat dos elements més de barreres arquitectòniques i escales, i crec que això és una cosa que podem pensar treballant. Inclús hem de poder pensar si s'han de produir doncs a la nit alguna manera de crear barreres arquitectòniques fins i tot en les pròpies places, i això és un debat que hem de pensar si és possible, no és possible i com pot ser possible, algú que pugui ser mòbil perquè ens entenguem, i crec que són coses que nosaltres hi estem intentant trobar solucions, però no és senzill doncs com saturem d'una manera doncs aquest espai públic. Després hi ha el tema de la bodega. En aquest cas, el pla d'usos de Gràcia no contemplava actuar sobre el que són els comerços, plantejava actuar sobre el que eren els espais de lliure concurrència, i en el cas de les bodegues de menys de 500 metres quadrats, amb un simple comunicat ja poden obrir. No és que no tinguin llicència, sinó que la legislació actual els hi permet, amb un simple comunicat, que puguin obrir. Aquí el que haurem d'estudiar, i no sabem si serà possible o no, és que quan nosaltres intervenim d'alguna manera i limitem els usos a l'espai públic, hem de justificar doncs, que hi ha un interès general que fa que nosaltres d'alguna manera trenquem doncs, la legislació que permet doncs, que qualsevol persona pugui obrir un comerç. No? Ho hem pogut fer doncs, amb els hotels turístics perquè hem pogut demostrar que hi està havent-hi doncs, un conflicte amb la vida quotidiana i amb el dret d'accés a l'habitatge. Ho hem pogut fer amb el pla d'usos, amb el que són la restauració. Hem de veure, i això sí que ens comprometem a estudiar-ho, si podem anar més enllà. I per això també plantejar-nos doncs, que els locals de venda no, que puguin vendre doncs, alcohol o comerciants d'aquest estil, podem arribar doncs, a acreditar que està havent-hi un conflicte que afecta la convivència i que per tant ens podem apel·lar a un àmbit d'interès general. Després, altres coses que estem pensant i que hem de pensar són els horaris de les terrasses. Aquí també tenim uns horaris més restrictius, però potser també hem de pensar si d'aquí poguéssim d'alguna manera seguir avançant amb l'hora de la neteja, i això hem de veure si ens porta resultats o no. I l'altra cosa que també volia dir és que pel que fa als horaris de comerços, Gràcia ja tenim una diferència a nivell de ciutat. Mentre que a ciutat es permet doncs, l'obertura durant tot el dia, a Gràcia tenim una limitació que és que de 11 a 7 han d'estar tancats. Per tant, Gràcia ja ha actuat en aquests comerços dient que de 11 a 7 ha d'estar tancat. Si ho avancéssim a les 10 ens portaria una solució? Bé, és el que hem d'analitzar. No, que ho avancéssim a les 10 no té per què portar-nos una solució, i potser hi ha veïns que ja li va bé que obri fins a les 11 perquè potser fa una última compra. Per tant, però aquí que sapiguem que ja tenim una legislació que fa que Gràcia, de 11 de la nit a 7 del matí, els comerços de venda estan tancats. Per tant, aquí ja s'ha fet un pas endavant, haurem de veure si en cal fer més. I després jo crec que heu tractat un altre tema, que són les activitats, podríem dir, associatives o culturals, i jo crec que les hem de diferenciar. Avui en dia Sol és de les places on menys activitat cultural fem nocturna. I això, sí, bueno, això si voleu en parlem un dia a la plaça, us ensenyem. No, avui dic activitats culturals o associatives, eh? Estem parlant d'un... Com? No, estem parlant doncs, del que pot ser una entitat doncs, que celebra el seu aniversari, del que pot ser el tancament del CAT o del que pot ser la revetlla de Sant Joan. No, jo... O les 4. Espereu un moment. Només una suggerència, és a dir, si 4, 5, 6, 7 persones dieu i expresseu coses, el regidor també, i això és un embolic, ningú en treurà l'aigua clara, per tant jo crec que és més raonable el que us he dit, si deixem acabar el regidor i després... Doncs... O sigui, dic que és unes coses, avui no ens dona temps, però la primera, crec que tenim una reunió el 12 amb alguns veïns de la plaça, el 29 de juny hi ha la sessió de la taula ciutadana de la plaça, per tant tindrem dues dates on allà us podem portar la informació,
i veureu doncs, que Sol és una de les places on avui en dia hi fem menys activitats nocturnes de l'àmbit associatiu i cultural. Això no vol dir que se n'hagin de fer més o menys. Jo no m'he posicionat. He dit que avui en dia és un fet doncs, que quan us ensenyarem veureu que activitats i concerts d'entitats associatives o entitats culturals que ens han proposat, Sol és on en fem menys. Ara, com que Sol està saturat constantment i tots els dies, evidentment, jo això no ho he dit, però crec que són elements diferents. Podríem decidir que no hi hagués cap activitat i seguirem tenint el problema que teníem abans, que era el problema doncs, que tenim el botellón, totes les nits, doncs, fins a les 2 de la matinada. I això és una decisió doncs, que podem arribar a analitzar i a parlar. I podem anar a parlar si hi ha 4 revetlles de Sant Joan a la Vila de Gràcia, on s'han d'ubicar aquestes revetlles? Però segurament tindrà sentit doncs, que hi hagin revetlles a l'espai públic, perquè la ciutat i hem de veure on, i si no som sol, doncs hem de trobar un lloc alternatiu. Però a dia d'avui, perquè jo crec que és important diferenciar-ho, sí que Sol és una de les places on menys activitat estem programant a nivell de nit, i també és per aquesta sensibilitat doncs, que som conscients doncs, que hi ha tota aquesta problemàtica. I jo no sé, Pere, si tens més elements. Ah, i després, no, totes les activitats funcionen amb limitadors de so, els horaris són horaris estàndards que donem a qualsevol de les places, treballem amb el mateix tipus d'horari i evidentment no hi ha accés a telèfons, sinó que hem de vetllar perquè els horaris es compleixin. Però no funcionem a sol diferent que qualsevol altre concert a la vila. I us puc assegurar que la vila té una alta activitat a nivell de muntar activitats nocturnes. Per tant, no crec que haguem de treballar amb un patró diferent a sol que el que podem treballar a Virreina, Diamant o a la plaça de la Vila o Revolució. I no sé, Pere, si tu volies afegir alguna cosa? Bueno, només dos comentaris així molt ràpids. Un, el de l'horari de la revetlla de Sant Joan, la que està prevista és fins a les 2 de la matinada, hi haurà limitadors de so i coincideix, diguem, amb el tancament del CAT, ho dic perquè efectes de quin tipus d'activitat hi haurà, doncs serà la del Tradicionarius, per situar-nos en aquest any. L'altre tema també molt ràpid, diguem, és del, bueno, en quant a la bodega aquesta que comentàveu fins ara, efectivament l'horari és fins a les 11 de la nit i fins a les 7 del matí no poden tornar a obrir, i l'altre tema important és que no poden, allà no s'hi pot consumir i no poden vendre begudes, diguem, per prendre's en allà mateix. És a dir, allà pots comprar un producte i emportar-te a la casa, però no consumir en allà. Bueno, ja sé que... Només era una puntualització. Fem un repàs ràpid, si voleu intervenir. Jo us demanaria que fóssiu molt concrets, perquè intenteu no repetir l'argumentació inicial. Si us ha quedat alguna cosa pendent de resposta, insistiu en això i no ens allarguem. Vaig dient els noms i aixequeu el braç. Rosa Alonso. Jo seré molt ràpida i vull dir dues coses. La primera, que ja eufemismes, a mi em falta el respecte. És a dir, diguem les coses pel seu nom. Això en primer lloc. I en segon lloc, que la intervenció m'ha semblat del tot equivocada. A mi que feu una llista de les mesures, algunes irrisòries, que heu fet pres fins ara, i que no digueu que prendreu cartes en l'assumpte, que us comprometeu del tot en aquest moment a fer canvis reals, jo d'aquí no pararé la meva lluita. I em sembla que els meus veïns tampoc la pararan. Senyora Llançana. Senyora Llançana. No? Senyora Vida? Jo volia comentar, en primer lloc, quan dieu que per tema de pressupostos no podeu posar més urbana, financeu-ho amb les multes. Amb una tarda d'agafar multes a la plaça del Sol, estic segura que es pot pagar el sou dels agents que estiguin. Quan no siguin necessaris, doncs ja no caldran. Però en aquests moments són necessaris i és urgent que hi hagi presència policial perquè és una de les poques coses que funcionen. Respecte al tema dels concerts que heu comentat i de les activitats, jo no sé si realment són conscients de que dissabte ja potser venen els castellers, per la tarda de divendres ha hagut tamborilada, el diumenge pues, potser estan els trabucaires i per la nit hem tingut concert. És impossible que digueu que es fan poques coses
i que sigui el mateix a altres places significa que hi ha altres places que pateixen el mateix horror que nosaltres, perquè això no es justifica. Els concerts per la nit no tindrien que ser a les places. Jo entenc que es faci una revetlla de Sant Joan, però hi ha altres coses que no toquen. Això, des del meu punt de vista, està clar. El tema de les escales s'ha de solucionar i és necessari que hi hagi un parc infantil amb tancat que ocupi part de l'espai de la plaça. Per mi són coses ben bàsiques que s'han de tractar i de veritat, no dir-nos això de que el pàrquing no aguanta l'estructura, perquè si aguanta l'escenari i aguanta 500 persones, jo crec que un gronxador podrà aguantar. Gràcies. Gràcies. Senyora Vendrell. Insisteixo en el de la gran escala, que és importantíssim que es tregui, o penseu, o feu unes zones jardinades, o feu alguna cosa, perquè no es pot creuar la plaça i surtes i ensopeguen. I després, això que diu que es tanca les dues, quan hi ha un concert, no és veritat, perquè tots tenim a la memòria l'últim que van tancar a les 3 del matí, que ens petaven els vidres. L'últim concert que van fer. Tremolen els vidres. Molt bé. Gràcies. A vostè. Senyora Polls, aquí darrere. Mira, jo volia parlar concretament, potser perquè no sé si ho he entès bé, pel tema del quiosc de jocs. No sé si plantejaves... A veure, per nosaltres ens encanta qui sigui. I la idea, jo crec que l'hem entès tots, vull dir, d'anar... Precisament, com que el que demanàvem, i estic d'acord, bueno, tots estem d'acord, d'un canvi d'usos, doncs el quiosc és una, bueno, és una entrada. El que passa, que potser realment si volem que sigui efectiva, vull dir, ara en un moment tenim els nens allà amb un quiosquet, però els avis, la gent que a les 6 de la tarda els pares treballen. En allà qui els acompanya els nens petits? No poden seure la gent gran, perquè es van treure els bancs, escolta, o sigui, tot s'ha anat en funció del problema que hi ha noctàmbul, per dir-ho bé, de nit. Doncs, si realment això voleu, tots estem d'acord que és una cosa interessant, doncs poseu-hi allà més ganes, o bueno, no sé, o més, no sé com dir-ho, més bueno, energia, no sé, o més idees, perquè realment allò tingui la... produeixi el que es vol, vaja. Vull dir, perquè si no es queden allà els nanos molt bé rodejats de tot. Gràcies. Senyor Rubio. Hola, bones. Jo, la veritat, em sento una miqueta molt decebut, una miqueta no, molt, perquè sembla que a la plaça del Sol no passa res. O passa el mateix que passa a la Virreina, passa el mateix que passa a la plaça de la Vila, i no és veritat això, o sigui, és una plaça diferent a les altres, crec que és un tracte diferenciador respecte a les altres, em sento a una illa on precisament de sol té molt poc, si no són ombres, molta fum, i no sé, nosaltres hi ha una queixa des de fa anys, us ho estic comentant, però vosaltres jo trobo molta paraula i poc fets, o sigui que necessitem sincerament fets i ja, barreres arquitectòniques, el que sigui, però està passant un problema i no, jo penso que no us arriba del tot i és molt greu als veïns que visquem aquesta plaça, no sé de quina manera ja podem fer, perquè després del que he sentit em sento molt poc escoltat, sincerament, que em digueu que té el mateix tracte que les altres places i que passa el mateix, és sincerament, o sigui, em sento, o sigui, com si fos un gil i jo. O sigui, sincerament, ho sento. Però no és veritat això. És una plaça amb una realitat molt diferent a les altres places de Gràcia. Quan dic als meus amics, jo he vist a la plaça del Sol, és que vaja, es queden i tu vius allà? I això és veritat. O sigui, serà per alguna cosa, no? La gent de fora de Gràcia, la plaça del Sol, la veu un xiringuito. Si dius a la plaça de la Vila, tothom, ah, vale. O sigui, serà per alguna cosa. Ja està, gràcies. Gràcies. Senyora Martínez. A part de tot el que han dit, és veritat que no heu tingut temps de reaccionar a tot el que us estem dient. El proper dia esperem que es doneu un argument de què fareu, el senyor regidor que prengui nota, de què és el que fareu a partir d'ara. Una pregunta que m'ha quedat. Què dieu? Que els comerços tanquen de les 11 a les 7? S'inclouen els bars també? Pregunto. O sigui, de quina hora, els bars? Els bars de quina hora, bars.
perquè en tinc un sota de casa, que també és el Ja tu sabes, que dono el nom perquè tothom el coneix, que tampoc ens deixa. No sabem les hores. Bueno, doncs ja ens contestarà. Ah, ja ens contestareu el proper dia? No, ara, ara, ara. Senyor Arnal. No, senyora Estapé, perdó. Hola. Jo només respecte al que heu dit, heu explicat vosaltres, volia saber, volia dir que això d'aquests elements mòbils que podeu posar per dissuadir gent, o com és el quiosc que només és per dissuadir, us demanaria que aquests elements fossin fixes, no mòbils. Ara posem una cosa aquí, així la gent no ve, després un altre dia ho traiem, sinó que les actuacions que feu que siguin fixes. Si es posa un gronxador i el que demanaven, igual que hi ha a totes les places, a Virrei, a Diamant, a la Revolució i això, doncs que sigui fixa igual que està a les altres, no elements, ara el poso, ara el trec, ara hi ha una festa, el traiem, ara no n'hi ha, el tornem a posar, etc. I després, respecte a les verbenes, nosaltres voltem pel barri. Per exemple, la verbena popular que hi havia durant molts anys a la plaça del Nord no tenia les característiques de la verbena popular que es va fer l'any passat a la plaça del Sol. Per tant, el que es fa igual a totes les places no és veritat. A la plaça del Nord era una verbena que la gent treia a les taules i que, bueno, la gent participava, els veïns, es feia una fogata i posaven música i ja està. Allò és una discoteca. Jo us demanaria que per poder solucionar les coses ho trepitgeu quan hi ha les coses, ho veieu in situ. Els mediadors, l'altre dia els vaig veure, passen per allà, miren, apunten i se'n van, o els mediadors o aquests que vosaltres dieu. A la una o a les dues de la matinada, perquè nosaltres estem fent un seguiment de tot el que està passant a la plaça. Vull dir que per desgràcia no dormim gaire i estem mirant això. Llavors, a mi fa ràbia que digueu que les verbenes són populars igual aquí, igual allà, igual allà. No és veritat. No és veritat perquè els veïns ens movem, venim d'un altre barri, arribem allà i allò és, bueno, és un desmadre total. Vens del Born, vens d'on vulguis i sempre arribes allà i un, bueno, tot ple de gent, o sigui, no es fa el mateix a la plaça que es té en compte en un altre lloc. Surs del Born i resulta que totes les bars estan tancats, arribes allà i encara falta una hora perquè tanquin. No ho sé, bueno, us és bé que ho trepitgeu i que ho visqueu. Gràcies. Senyor Arnal? Sí, jo no... Jo... Hola? Sí. Sí, que no m'he quedat massa tranquil amb el tema del limitador perquè ho he dit molt de passada. El tema està en que, com que ens reunirem més endavant el dia 29, com que el dia 29 ens reunirem i com que ja sabeu que hi ha uns sonòmetres que no són homologats però que donen un alt índex de fiabilitat a diferents punts de la plaça, que a veure si concorden amb els que tingueu vosaltres i es compleix això de que el nivell de sortida de la música és de 70 dB i no més en el moment de quan es converteix la plaça en una discoteca. Jo, com la resta de veïns, com que portem molts anys vivint aquí, estem molt d'acord amb que hi hagi un embalat, que hi hagi la música del Tradicionarius, que hi hagi música en viu. Això no ho hem negat mai. Ara, que com l'última festa que es va muntar, que era una autèntica discoteca de música enllaunada al mig de la plaça, això és el que considerem una falta de respecte als veïns. I per això no és que estem en contra d'una revetlla de Sant Joan, al contrari. Volem una revetlla que hi puguem participar. I per poder-hi participar ha de ser una revetlla com la que explicàvem, la crema que es fa a la plaça del Nord, a la Fogata, etc etc. Podem participar com havíem participat en els sopars de Festa Major. Però és que si munteu una discoteca de revetlla, això és impossible. I per tant, el que us agrairé és que quan ens veiem el dia 29, que comparem els nivells de so, si s'han complert o no s'han complert, perquè al final hi haurà algun responsable al qual heu autoritzat i que com a mínim aquest no el torneu a utilitzar mai més, si no compleix amb aquests nivells de so. Gràcies. Molt bé, gràcies. El senyor Carulla, si té alguna cosa més a dir. Hola. Aquí heu citat que és molt important respectar l'interès general. Sí o no? Ho heu dit vosaltres. I quin és l'interès general? El dels bars o els que hem dormit la nit a la casa nostra? Deixo la pregunta perquè la reflexioneu. Cuidado amb l'interès general. Ho han dit vostès.
Gràcies per contestar aquesta segona ronda, regidor. Jo crec que no m'havien dit molt clarament. Vam iniciar aquest mandat amb una mesura que vam dir que no decauria en cap moment el mandat i que avançaria sense parar perquè l'objectiu al que volíem arribar era clar. No sé què més voleu que digui, he dit l'objectiu és clar i no pararem de fer coses fins a arribar-hi. I fins i tot he dit que crec, i he diferenciat, i he parlat de sol, i el que crec que sol ens hem de plantejar mesures, i potser la paraula no és dràstica, però ens hem de plantejar mesures contundents. I he diferenciat clarament sol de les altres dues, i hem diferenciat aquestes tres de la vintena de places, perquè evidentment en aquestes tres places hi ha un nivell d'activitat molt major que la resta. I per tant, quan pensem una mesura d'actuació, tenim, per exemple, a la Vila, actuem diferent que hi ha una mica reducció i que sol, i també actuem diferent a les dones del 36, actuem diferent a Rodó i Vigília, actuem diferent a Placide, i evidentment, però hi ha tres places que tenim molta saturació, i una en especial, i ho he dit des del principi, que és sol, i no m'han amagat, i he dit que no decansaríem, i he dit les coses que hem fet, he dit que segons no són suficients i que hem de seguir treballant més. Però també ho he dit en altres audiències. Jo en sé molt, molt, tant com vosaltres. I per tant hem de ficar tot l'Ajuntament a pensar-hi, a tots vosaltres a pensar-hi i a trobar solucions. I s'han d'anar a buscar potser solucions a fora, veure com ho han fet altres països, veure quines solucions, perquè quan hem preguntat experts en aquest tema ens ha dit que la convivència en places en altres llocs del món no ha sigut mai un tema de fàcil solució. I això no vol dir que ens haguem de conformar que ho hem d'acceptar, ni molt menys. Però vaja, jo en sé segurament en aquest tema menys fins i tot que vosaltres qui viu allà. I per tant hem de veure què ens està funcionant i què no ens està funcionant. I per això creiem aquests punts de trobada, perquè en aquests punts de trobada provem coses. I veiem que hi ha coses que ens funcionen i coses que no ens funcionen. Sobre el pàrquing infantil jo crec que és un tema a parlar-ne. Jo en cap moment he dit que hi hagi un problema amb el pàrquing, suposo que no sé... Doncs... No, doncs... Sí, no, jo, això em consta perquè hem mirat el fòrum del silenci del 2003 i feia el mateix diagnòstic que acabeu de fer. El mateix diagnòstic que acabeu de fer està en el fòrum del silenci del 2003. I nosaltres... No, jo aquesta reflexió respecte, el que no us hem dit és que no pararem i per tant totes les actuacions que estem fent abans no es feien, que no són suficients? Potser no, però en farem més i això ho tenim molt clar. El pàrquing infantil és un tema que jo crec que podem parlar, jo en cas no subscric al tema del pàrquing o com a mi no em consta, per tant jo crec que és un tema que hem de parlar, per això mateix et dic. El tema dels bancs es van treure precisament perquè la gent la densificava i a la llarga no hauríem de tenir perquè tindríem una altra plaça. Potser a la curta encara no podem, però està clar que a la llarga ens l'imaginem tots amb una plaça amb bancs. També ens ha preguntat pels horaris. Els horaris que jo deia eren dels comerços, que havien de tancar de 11 a 7. Els bars entre setmana fins a les 2 i mitja i cap de setmana fins a les 3. I no tots els bars, però els bars en general. I les terrasses fins a les 12 i a cap de setmana fins a la 1. I aquí... Aquí és un tema, i aquí en principi no tenim els mateixos horaris o els més restrictius de la ciutat. No tenim horaris més laxes i menys el que direm al cor de la vila. Sobre el tema de les estructures, crec, no, jo quan deia mòbils em referia que durant el dia les hem de poder treure's per fer servir la plaça. Però això volia dir mòbils, no mòbils de la nit, sinó que durant el dia hem de poder treure el que haguem col·locat, disfrutar de la plaça com Déu mana, i és de la nit on ens hem de pensar si es pot incorporar algun element. Però això no vull dir, ho hem de pensar bé, perquè és d'aquestes coses que estem preguntant a fora i a altres ciutats com ho han pogut solucionar i no és evident. Però jo crec que segurament podem acabar trobant elements i podem començar a fer proves. Què passa si col·loquem això i si això... Sobretot perquè jo estic molt convençut, si durant 3 mesos aconseguim que jo hi sigui un punt de trobada, doncs segurament ja, això ja farà un canvi d'hàbit i això és el que hem d'aconseguir i no és fàcil. Sobre la Revetlla Sant Joan, aquest any organitza el CAT, el Centre Tradicionarios, i jo estic segur que ens hi podrem entendre amb quin és el concepte de revetlla popular i tradicional que volem. No, l'any passat ho vam fer les coses de cultura popular, jo no sé si hi havia una discoteca o no, però són entitats amb qui crec que el diàleg sempre ha sigut molt fluid i amb qui crec que el primer que hem de posar en la taula és poder-ne parlar amb elles i trobar els punts de trobada. I per tant, Jo a priori, després un dia hem de parlar on les hem de col·locar i si ha de ser sol o no ha de ser sol, però que les entitats de cultura popular
jo crec que poden fer una revetlla al districte de Gràcia, crec que té sentit. I finalment, l'interès general. L'interès general, jo tinc molt clar que és la salut i el descans dels veïns. No, en tot cas, no estem parlant dels bars. Aquí el que estem parlant... Sí, sí, la salut i el descans dels veïns... No, no, jo crec que això està clar. Ara, com això... I aquí no és un... Tu has ficat en contrapartida amb els bars. Jo no tinc clar que sigui un problema amb els bars, eh? Jo crec que... Però, per exemple, hi havia gent que deia que, bueno, que el soroll no venia tant de les terrasses com de la gent que estava a la plaça. Vull dir que això és d'aquelles coses que hem d'acabar veient, doncs si tancar el bar abans ens treu el soroll o no ens el treu. És possible que tancant el bar abans i traient les terrasses abans el soroll no ens baixi. I per tant hem de veure doncs, què és el que hem de fer, però vull dir que no hi ha una fórmula tan fàcil i directa, eh? Però... No, jo estic convençut perquè porteu molts anys i si hagués sigut fàcil, segur que altres governs haguessin trobat la solució. Ara, que no hem de parar, jo això ho comparteixo. Sí. Això segur. No sé, jo sí que us dic que el 12 tenim una reunió on seguim parlant, el 29 comencem a les places, totes les idees que ens heu arribat, totes les estudiem i les mirem. Nosaltres també estem donant-hi voltes a què podem introduir. I aquest any farem un pas més, l'estiu que ve farem un pas més, el següent no hem de parar. Jo el que tinc molt clar és que cada any hem de tenir un equip que no para de pensar en com solucionem aquest tema. I si se'ns acudeixen elements novedosos, doncs provar-los. Gràcies. Seguim amb l'audiència, amb els altres intervinents. El següent bloc seria les següents persones. Joaquim Gómez, Lluís Ibars. Lluís Ibars? No. Oriol Armengou? Ivonne Lesan? Núria Pi? Serien els següents a intervenir. Començarem pel primer, Joaquim Gómez. Hola, bona tarda. Se sent? Jo soc veí del carrer Travessera de Dalt, cantonat. Provando? Sí, ara sí. Bona tarda, soc veí de Travessera de Dalt amb el carrer de Can Alegre Dalt, vale? Jo estic content, no?, perquè el carrer Alegre Dalt s'ha reformat, hi ha voreres amples, hi ha canvi d'il·luminació, però la meva pregunta és que hi ha un tram, un únic tram, que és el que va des del carrer Camèlies a Travessera de Dalt, que les voreres allà són concretament d'un metro vint, hi ha un sol perquè hi ha una tapa de telefònica, no hi ha llum, i no sé si és que algú s'ha oblidat d'aquest tram. ¿Vale? I després de tot el que he sentit aquí, també estic molt content perquè jo en l'any 79 anava a comprar un pis a la plaça del Sol i per sort no l'hi vaig comprar. No? Gràcies. Senyor Armengou, cap aquí davant. Ara hi porten el micro. Aquí, sí. Endavant. Hola. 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 Bona tarda. Sobre la construcció de l'Institut Vallcarca, val, que es vol fer als jardins Comas i Llobera. Val? Vaig llegir un article, això, que es vol fer als jardins, uns jardins que estan realment molt ben fets, que em sembla que no tenen més de 10 anys, d'acord, que tenen un equipament per nens, taula de ping-pong, petanca... Són jardins molt utilitzats per tots els veïns. És a dir, són uns recursos molt aprofitats per tots els veïns, d'acord? I aleshores em va sobtar que es vulgui fer l'institut en aquests jardins, no? Tenint en compte que per la zona tenim doncs, molts solars que estan doncs, sense fer-hi res, és a dir, sense edificar ni sense cap tipus de recurs, d'acord? Sé que inicialment es volia fer aquest institut a sobre del que és la Guàrdia Urbana, els Mossos, val? Doncs aquest solar, pel que tinc entès, va haver-hi una demanda i llavors m'agradaria saber doncs, quin tipus de demanda va ser perquè es tirés enrere el fet de tindre de construir allà.
d'acord? També sé que es van analitzar algunes altres possibilitats, alguns altres solars on poder fer aquest institut. I també m'agradaria saber per què es van tirar enrere en detriment de, d'uns parcs que estan molt bé, d'acord? I per últim, també comentar que, bueno, també la lògica és que tens al costat pues, una escola de primària, d'acord? I es parlava de compartir recursos patis. No sé si és molt bona idea, ja que compartir pati i nens de primària amb nois d'institut, no sé, o sigui, potser és el que ha declinat la balança, però no sé si realment és el que la gent voldria. D'acord. Gràcies. Senyora Alessant. Hola, jo primer volia solidaritzar-me amb els meus veïns de la plaça del Sol i de totes les places perquè comparat amb ells el meu problema és molt petit. De fet, no estic entenent com no esteu fent d'això un problema urgent. No sé si algú de vostès viu en una plaça o davant d'on està la Gràcia, però jo els convido a casa meva a dormir durant una setmana, si poden, o a casa d'algun d'aquests veïns, i veuran que és una cosa urgent, una cosa d'actuació immediata, no una cosa de pensar, ni de plans, ni res. I no entenc, com ha dit la meva veïna, com pot ser... O sigui, jo crec que això és un problema d'educació i contenció de la gent que fa aquestes coses que molesten els veïns. Per una banda, educar, posar cartells, etcètera, etcètera, indicant el problema que existeix, i per una banda, per l'altra banda, contenir en el nivell policia. O sigui, multes i més multes i recaudació per poder fer coses pels equipaments dels barris. Això està claríssim. Partint d'això, jo visc al carrer Perill, entre el carrer Venus i Torrent de l'Olla, era un carrer preciós i tranquil fins que van obrir el BDCN Sports Hostel. Des del dia de la inauguració ja no hem pogut dormir els mesos que fa calor, i a l'hivern tampoc gaire perquè les meves finestres són d'aquestes antigues. No entenem com pot ser que ningú faci res després de les 100 i 200 i 300 trucades que hem fet tots els veïns, recollides de signatures, comunicacions amb el síndic de Greuges, la Guàrdia Urbana dient-me, vine un el senyor, com es deia, Lluís, un urbà que es deia Lluís, em va dir, hola Ivonne, com estàs? Un dia, que el vaig trucar, que portava tota la setmana trucant-lo, si vols vine a la comissaria i et dono el registre de trucades que hem tingut relacionades amb aquest problema, perquè ho portis on sigui, a veure si poden fer alguna cosa. No es fa res en aquest carrer, no es pot dormir. Tots els turistes es posen en el carrer a beure, a fumar porros. Jo estic fent coses incíviques i ho reconec aquí mateix, soc llançadora professional d'ous. És molt incívic, però aconsegueixo dissuadir-los, per lo menys faig alguna cosa. I per altra banda, l'altre problema que tenim al carrer Perill és el problema de les motos. Crec que no es pot aparcar a la vorera, però està tota plena de motos, no es pot creuar d'una vorera a l'altra, quan en el carrer Venus hi ha aparcaments de motos buits. Aquestes motos són de la gent que va al gimnàs i vol aparcar a la porta del gimnàs, o de la gent de l'escola de ball que vol aparcar a l'escola de ball. Quan marxen, engeguen la moto, xerren, fan la seva, i després de mitja hora amb la moto engegada marxen. El problema és que és un carrer semipeatonal, per tant no passen cotxes, per tant qualsevol soroll s'amplifica moltíssim. Jo voldria saber què es pot fer o si esteu fent alguna cosa respecte a això, perquè és un problema molt greu que tenim en aquest carrer, tampoc podem dormir. El problema de Gràcia és que els veïns no hi poden dormir, llavors o pagueu diazepam a tot el barri o feu alguna cosa. És molt, molt greu i molt, molt urgent. O sigui, us heu de donar compte. Gràcies. Gràcies. Senyora Pi. Aquí, aquí. Bé, bones tardes. Solidaritat, primer que tot, amb la plaça del Sol i amb el carrer Perill. Nosaltres som veïns, veïnes del carrer Carolines, que en aquest moment, doncs, davant de la imminent obertura de la casa, comencem a estar preocupats i ens hem pensat unes preguntes en funció, per una banda, de
preveure problemes, no? Ja veiem el que passa i després sempre hi ha com la idea de que l'administració sembla que va darrere de les iniciatives ciutadanes i que en aquell moment les mesures poden ser sempre insuficients. Per tant, per estalviar-nos problemes, per una banda, i per una altra banda, per no ser pedrera 2, perquè tenim molta por de convertir-nos com la pedrera i en unes dimensions molt més petites, pensem, no sé, ens agradaria que ens poguessin contestar a tres preguntes. La primera és que no hem trobat a la web un lloc on està el projecte de reforma. Això a lo millor és que no ho hem sabut buscar, trobar, però bueno, no sé, no ho hem trobat, no? I per tant que ens ho puguin dir perquè ho puguem consultar. Però especialment el que ens interessaria és que ens poguessin explicar quin pla d'impacte turístic han pensat. És una casa que han donat permís perquè estigui oberta de les 10 del matí a les 8 de la tarda. Hem fet càlculs i això poden ser unes 600 persones diàries. Estarà oberta de dilluns a diumenge. I a més no sabem si té permís per eventos a la nit o musicals o coses d'aquestes. Per tant, bueno, això diríem, aquesta afluència a nosaltres ens preocupa. Per tant, ens preocupa molt l'impacte turístic i ens preocupa el pla o l'impacte de pacificació que pensen pel carrer Carolines, pel carrer també, no?, o l'Estipe Joan. Bé, ens agradaria, doncs, si ja vam fer una reunió amb nosaltres al començament, pensem que hi ha molt bona voluntat a part del consistori, molt bona voluntat per part de la Casa Vicenç, però amb les bones voluntats a vegades no anem enlloc i el que ens agradaria són fets. Gràcies. Per al govern, regidor. Val. Si us sembla, també anirem passant la paraula a diferents responsables del govern. En primer lloc, Joaquim, que ens parlaves del carrer de Dalt, el Pere una mica que és qui ha estat seguint tot el tema d'obres, doncs que ens ho expliqui detalladament. Sí, efectivament, tal com ho explica vostè, té tota la raó del món, diguem, se sent? Ara? Perdó. No, que efectivament, tal com ho explica vostè, té tota la raó del món, diguem, el carrer que l'alegra de Dalt s'ha anat reurbanitzant en els diferents trams i ja està pràcticament tot fet, i efectivament falta aquest tram que comenta vostè que no està reurbanitzat. De fet, nosaltres ara amb els serveis tècnics estem treballant amb dues línies de treball. Una és el carrer Camèlies, que ja fa temps que s'està treballant i s'ha anat parlant amb diferents foros i de fet ja tenim pressupost per fer les obres que en principi han de començar a finals d'aquest any. Per tant, el carrer Camèlies ja està en marxa i el carrer Cala Alegre Dalt en aquest tram estem en fase de projecte i en principi ara immediatament encara no tenim pressupost, però estem treballant perquè és un tram molt petit i hem d'intentar col·locar-lo si pot ser amb el mateix paquet. Perquè, efectivament, és un tram molt petit, però està en aquesta situació. Val, respecte a l'Institut Vallcarca, el Robert, que és el conseller de Vallcarca, doncs també és qui ha estat treballant tots els processos i ens situa exactament en quin punt estem i per què es va escollir aquesta ubicació. Hola, funciona? Sí. Preguntaves una miqueta tota la fotografia, no? De fet, la ubicació que estava destinada per l'Institut Vallcarca era el carrer Ana Piferrer, a sobre de la Guàrdia Urbana. Aquest solar estava qualificat de 6, de zona verda. Es va realitzar en el 2008 una modificació del planejament per qualificar-lo d'equipament, per poder construir un equipament, i van ser uns veïns d'una finca propera en aquest solar que van presentar un recurs impugnant aquesta modificació de planejament per tirar-ho enrere. Aquesta sentència ja està emesa i a més és ferma i no es pot modificar. De tal manera, aquest solar està qualificat de zona verda i no es pot construir un equipament en el solar d'Ana Piferrer. Aquesta informació ens assabentem en el maig de l'any passat arrel d'una pintada que es realitza en el mur, si és veí del barri Saurell la coneixeràs, promoguda per la coordinadora d'AMPAs, reclamant aquest institut que tant necessita el barri. Un veí d'aquesta finca propera se va passar per allà i els va donar pistes que podria haver-hi algun tipus de tema. Això ens va arribar en el districte al maig, en 10 dies vam recopilar tota la informació relativa a la sentència i als motius que hi havia darrere i les possibilitats de poder tirar-ho enrere d'alguna manera,
i podem, vam donar resposta tant a la coordinadora d'AMPAs com al Consell Escolar de Districte de quina era la situació d'aquest cas. I ens vam posar com a deures, com a districte, de que si havíem perdut una ubicació, ens posàvem a buscar una ubicació alternativa. En qüestió d'un temps, tots els serveis tècnics del districte, com d'urbanisme i de planejament, van valorar els diferents solars o possibles ubicacions. Clar, tu quan parles de solars en el barri de Vallcarca va des de l'ICEPS, des de la biblioteca, que forma part de Vallcarca dels Penitents, fins al barri dels Penitents, que és, sota, que és més a dalt de la Rabassada, amb la qual cosa és un barri que és molt extens. I sí que hi ha zones on hi ha solars, perquè cada solar té la seva qualificació. I solars qualificats com a equipaments on s'hi pugui realitzar un institut, per qüestions de titularitat, de dimensions, etc, etc, no n'hi ha tants. Vam acabar trobant-ne 5 possibilitats que vam prioritzar i valorar amb els seus pros i contres. De totes, totes, la millor opció era la que tu, la que tu comentes, que és el solar o la parcel·la, diguem-ho així, perquè ara té un ús que s'està realitzant, al costat de l'escola Poveda, que és el camí, els jardins de Comas i Llevaria. Aquesta parcel·la està qualificat de 7, o sigui, ja és una parcel·la que la seva qualificació urbanística és d'equipament i és de titularitat pública, de tal manera que l'Ajuntament no ha de comprar-ho o expropiar-ho, sinó ja pertany a l'Ajuntament de Barcelona i ja té la qualificació adequada per construir un equipament. De fet, el fet que estigui al costat d'una escola, tenint en compte una miqueta la línia d'equipaments educatius que s'està fent a la ciutat de Barcelona ara mateix, s'estan prioritzant la construcció d'instituts-escoles. Instituts-escoles són aquells centres educatius que donen formació des dels 3 anys fins als 18 anys, des d'infantil fins al batxillerat, perquè d'alguna manera el que fa és donar continuïtat a tot el procés educatiu. Aquest és el motiu pel qual creiem, i la comunitat educativa, la coordinadora AMPAs, el propi consorci va acceptar que aquest era els millors solars de tots els plantejats, també per tamany, etc, etc. I el barri no perdrà verd, perquè aquest jardí que ara tenim aquí es podrà ser traslladat cap al solar on estava previst la construcció d'equipament, que la distància són només uns 100 metres, amb el qual els veïns recuperaran el verd i simplement haurem de compaginar el projecte de construcció de l'institut, que estem pendents de dotació pressupostària de la Generalitat, amb el projecte que farà l'Ajuntament de Barcelona, el districte de Gràcia, de la construcció d'un barri, d'un jardí, a la vorera d'enfront, en el solar antic. Val, després, Ivon, ens parlaves del carrer Perill. Nosaltres al carrer Perill, fa un any sí que ens va entrar una queixa i en aquell moment vam traspassar la Guàrdia Urbana perquè tingués més presència i justament a l'última audiència, a l'abril, una altra veïna ens va alertar d'aquesta situació. Llavors, també perquè com que no tenim ulls a tot arreu, vosaltres ens ajudeu a detectar-ho, però havíem tingut només aquestes dues constàncies i què vam fer? Fa un any vam dir que Guàrdia Urbana tingués més presència i des de l'abril què hem fet? Vam anar a parlar amb el hostel i amb el centre esportiu per veure de veure quin nivell de responsabilitat tenien. És cert que sí que tenen un reglament intern en el que es fes el compromís tant del silenci dins d'equipament com de fora, però no tenim capacitat de sancionar, o sigui, de vincular la molèstia de fora, per molt que siguin clients, amb el hostel, que ha sigut una manera de dir, escolta, si tu tens aquest compromís, doncs jo et pressiono perquè el compleixis. Aquí no tenim manera de vincular la responsabilitat. Per tant, tornem a un àmbit de convivència com el que estàvem parlant, abans, exacte, i ara pensaríem a ficar Guàrdia Urbana, jo crec, a tots els carrers de Gràcia. Tenim 591 restaurants i em sembla que aquesta solució difícilment ens portaria a bon lloc. Però tornem a un conflicte de convivència. Després apareix el tema del banc, si el banc va aparèixer també en l'anterior audiència. Són uns bancs que durant tot el dia tenen molt d'ús i per tant ens consta, si precisament Guàrdia Urbana van a fer visites i així ho va fer constar, que durant el dia eren uns bancs que tenien ús, ara se diu que no, però vaja, en tot cas ens ho podem tornar a mirar, no hi ha cap problema per acabar de valorar doncs, si la política ha de ser treure bancs, perquè per altra banda avui en dia bancs a Gràcia no n'hi ha tants com voldríem, però bueno, solament que podríem valorar. Quan vam fer la consulta, i evidentment la crec a vostè, però també crec el que em van dir Guàrdia Urbana, que hi havia ús d'aquests doncs, bancs durant el dia, doncs també hem de sospesar
si ens compensa o no la retirada d'un banc. I després toca el tema de les motos. Jo crec que aquí tornem a tocar un tema doncs, que és un gran problema que tenim a la vila, però vaja, que no crec que cap govern d'aquesta ciutat no l'hagi volgut solucionar. El problema és que són temes doncs, molt delicats. No sé si estem treballant amb un pla del que seria aparcaments de motos, l'únic que no el tenim encara acabat. Quan el tinguem acabat, us convocarem per presentar-lo, per treballar-lo i per acabar de matisar-lo, però sí que estem treballant amb un canvi en tot el que seria aparcaments de moto a la Vila Gràcia. Penseu que ara tenim o sigui, més del triple de motos que aparcament de motos. Per tant, tenim un problema real i tenim un altre que és que quan col·loquem aparcaments de moto soterrats, doncs no aconseguim que hi hagi aquesta vinculació. Per tant, s'hauran de fer campanyes també dissuasòries, campanyes de multes, però estem anant tot el rato a lo mateix i ja veieu que al final els temes de convivència són finits. No podem tenir un guàrdia urbana a cada cantonada perquè llavors segurament el nostre sistema de convivència i de valors doncs, també seria el que ens hauria de preocupar més si hem arribat en aquesta situació. Però és cert que el tema de motos és un tema que abordarem en aquest mandat, per tant presentarem una proposta de com abordar-ho, l'únic que l'estem treballant, encara no la podem preparar. I en el tema de la convivència hem estat parlant amb el hostel i ens queda acabar de valorar si traient el banc arribem a una solució i si és la millor de les solucions, però n'estem al corrent, vaja, perfectament. I l'última de la Núria Pi, que ens preguntaves per la Casa Vicenç, si sembla la Judit, que porta tots els temes vinculats a turisme, que és qui està participant en les reunions, doncs que també ens expliqui tant com puguem, perquè el projecte és de Casa Vicenç, però sí que és veritat que hem estat mostrant la preocupació precisament amb totes les afectacions que pot tenir un equipament amb aquesta potencialitat no, d'interès, l'afectació que pot tenir per tots els entorns a nivell d'espai públic i s'han introduït bastants elements doncs, que crec que apunten en bona direcció, però la Judit ens els explica. Sí, efectivament, tal com diu el regidor, és un tema de la Casa Vicenç, el que sí que vam exigir com a districte és que fessin el pla d'impacte turístic i en l'últim any sí que han estat treballant en aquest pla. No el podeu trobar encara en internet perquè no està tancat, vull dir, no ens l'han presentat però perquè l'estan acabant de tancar. El que sí que els hem demanat és que tal com es va fer ja fa aproximadament un any, que fessin una sessió de retorn a tot el veïnat, sobretot de l'entorn, per explicar tots els avanços que estan fent ells amb la casa, que sí que us podem avançar que tenen previst obrir al mes d'octubre, perquè us expliquin tot el que estan fent i també el tema del pla d'impacte turístic. Aquesta sessió segurament serà l'última setmana de juny, la primera de juliol, l'estem acabant de tancar, segurament serà l'Espai Jove La Fontana, com es va fer l'anterior. I pel que fa al projecte dels carrers de l'entorn, que sí que és una cosa nostra com a districte, el que sí que us podem dir és que ara els serveis tècnics del districte estan fent un avantprojecte tant del carrer Carolines com del carrer Aulèstia Pijoan i us convocarem després de l'estiu, a finals de setembre-octubre, per començar-ho, per ensenyar-vos el que hem treballat fins ara, per compartir amb vosaltres la diagnosi i treballar amb vosaltres les propostes. I bueno, això inclou si fem pacificació dels dos carrers, si no la fem, si movem elements de, no, de l'estructura del carrer o no. Tot això ho treballarem amb vosaltres i us presentarem les propostes i ho farem conjuntament. Val? Jo per complementar, o sigui, uns elements que hem demanat que tota la gestió de cues es faci dintre l'edifici i no fora l'edifici, que hi hagin aïllaments acústics, també la limitació del nombre de visitants, per tant estarem en un edifici de baixa intensitat en el que és les visites. Tot i així, ens ho han de presentar encara definitivament, us ho han de presentar definitivament i sí que nosaltres doncs, estarem a sobre doncs, de que les molèsties que pugui ocasionar doncs, obrir un edifici d'aquestes característiques siguin el mínim possible, perquè és una de les línies doncs, que és prioritària. S'han fet molts avanços, veiem si se n'han de fer més o no, ho valorem conjuntament, però vaja, sí que és un dels projectes que estem a sobre perquè ens alegra que podem obrir un espai així, però també ens preocupa l'impacte que pot tenir. Molt bé. Dels que heu intervingut en aquest bloc, també faré un repàs. El Joaquim Gómez. Sí. L'últim bloc ve ara.
Hola. Hola, hola. Sí. Ens resten dues qüestions. Una, si tenim data aproximada d'aquest projecte, una data aproximada, però clar, dir que hi ha un projecte. I l'altra qüestió seria si hi ha algun lloc on podem anar a tafanejar el projecte de nou de Camèlies. Has sentit o no? Torno a dir? Si hi ha algun lloc on es pot tafanejar sí, el projecte, sí, veure els esborranys el o els preprojectes que hi ha. O poder fer esmenes. Molt bé. Senyor Armengou. Doncs gràcies per la resposta. L'únic que volia comentar és tenir en compte que aquest parc també és un lloc de pas entre el carrer Avinguda Vallcarca i el carrer de darrere, que és el d'Alfa Baker, crec, o no sé quin, amb la qual respecteu que es pugui transitar, perquè si no s'ha de donar molta volta, val? O sigui, que es tingui en compte. I a part d'això, home, si podeu respectar una part de zona verda al costat de l'institut, doncs també s'agrairia. Gràcies. Senyora Lesant. Sí, jo només volia que fins al mes passat jo treballava... Hola? Un segon, para, un segon, que això no té un problema d'acoblaments. Hola? No, ara no. Ah. Fem una cosa, provem. Et pots aixecar? Potser serà més pràctic. Vale, perfecte. Prova? Així? Hola, hola. Oh, oh, aixeca. Hola, hola. Vale. Mira, canviem de... Ara ens queda tot millor, gràcies. Treballava des de casa i us puc assegurar que aquests bancs, no és un banc, són bancs a tot el carrer, se'ls dona més ús a la nit pels guiris que fumen i beuen que no pas per la gent. Al matí el fan servir els nois de 15, 16, 17 anys que estudien a l'escola d'esport que n'hi ha a l'UBAE. A la tarda una mica se senten els avis i els pares que van a buscar els nens al gimnàs, però se senten com a molt 5 minuts perquè és l'estona de recollir i marxar. Per altra banda, el de les motos és que per mi és molt fàcil. Incompleixen la llei? Multa. És que vosaltres dieu que no es pot posar tantes multes, però jo crec que sí i que s'ha de fer. Per altra banda, una senyal ben gran de prohibit aparcar crec que és prou dissuasori. Més aparcaments de bicis, perquè allà n'hi ha molts pàrquings de bicis, que està molt bé, però les bicis estan així, perquè hi ha les motos que es posen entremig dels pàrquings de bicis. Jo crec que hi ha moltes solucions i no estic entenent per què no les poseu, per què trigueu tant en posar solucions. Sí, perdó. Gràcies. Senyora Pi. Bé, ja veiem que sí, que tenim molt bones intencions, però hi ha coses que no ens queden clares, no? Parleu de projecte Casa Vicenç, ara, en realitat, qui dona el permís d'obertura de 10 del matí a les 8 de la tarda és Casa Vicenç o l'Ajuntament? Qui dona aquesta possibilitat de que cada 20 minuts entrin 20 persones? Això és una cosa de Casa Vicenç o això és un ajuntament que dona aquest permís? Ho dic perquè això seran 600 persones que poden visitar la casa, però després no hem de comptar tota la gent que potser no vol visitar la casa però realment estarà allà, que també vol veure, no sé, la façana, per exemple, no? No sé, ens agradaria com saber d'alguna manera què és projecte Casa Vicenç i què ha estat amb l'autorització de l'Ajuntament. Gràcies. Regidor. Hola. Hola. Contesto jo al Joaquim Gómez, que ens preguntava, diguem, pel tema del projecte de Cal Gradal i per anar a veure el projecte del carrer Camèlies. Del carrer Camèlies hem fet diverses sessions amb veïns, que no, segurament no hauria pogut venir, ja les hem tancat, però de totes maneres podem fer una cosa, que és que quedem ara amb els serveis tècnics, quedem una estona i no hi ha cap problema perquè el vingueu a veure. En aquest cap problema. El tenim al districte, el projecte. Perquè potser és el més fàcil, el més pràctic. Perdó? Data, sí, les obres del carrer Camèlies comencen a final d'any, i el projecte d'aquest tram al setembre-octubre el tindrem per ensenyar. Vale. Del tema de Casa Vicenç, el tema de la llicència.
La llicència d'activitats, diguem que regula, que és el que otorga l'Ajuntament, el que comprova és una sèrie de paràmetres ambientals. Per tant, de les preguntes que feu, algunes es regulen per part de l'Ajuntament i algunes són estrictament de la Casa Vicenç. Per tant, per exemple, el número de visites. Nosaltres el número de visites estem intentant treballar amb ells amb el pla d'impacte turístic perquè, de fet, no hi ha cap regulació que digui quantes persones poden entrar. Per exemple, això amb els museus o tot plegat, són tipus d'equipaments en els que no hi ha una regulació. Per això els hi vam demanar que hi hagués un pla d'impacte turístic. I això és el que ens presentaran aquest dia. Segon. Sí, sí. Bueno, depèn del dia, depèn de la cosa, saps què vull dir? És com qualsevol... Vale, pues... Segon. Sí, sí. Sí, sí. El coses... Clar, depèn, què vol dir? O sigui, és un espai privat i per tant si no molesta, nosaltres no podem dir que no poden fer coses. El que haurem de veure és, el que no es podem dir és que no poden molestar, que no poden tenir una afectació, i això sí que ho podem regular. Però nosaltres el que passa en una finca privada, doncs tenim poc marge. Tot i així, a les sessions és tot el que hem d'anar preguntant. Però vaja, no és un equipament públic, que nosaltres podem decidir el seu règim de funcionament i el règim d'activitats. Sí, però l'horari, una finca privada, l'horari que ha de fer és complir amb les normes de soroll, però no podem dir a quina hora ha de tancar una finca, perquè ens entenguem. Hi ha l'horari de comercial, com qualsevol museu o qualsevol establiment, però més enllà d'això, no tenim eines per dir-li a vostè de tancar una hora diferent, a no ser que la molèstia pogués acreditar que necessitem una regulació especial, però això preventivament no podem acreditar. Penseu que és una finca privada, vaja, no... Ara, que estem a sobre, sí, i que amb les eines que tenim doncs és el que hem de treballar, però no en tenim tantes, amb això també vull ser clar. Sempre que hi hagi problemes de convivència sí que podrem actuar, està clar. Molt bé. Doncs si compleixen els problemes, si no fan molèsties de decibels, està insonoritzat, etc. Doncs és possible que tinguin tot el dret a fer-ho, sí. Sí, bueno. No, el tema del carrer Perill. El problema de les motos no és multar. Evidentment multem i multem molt a les motos. I per tant, la Guàrdia Urbana, una de les coses que fa és multar i no hi ha cap missatge de que no es multi, i menys quan veus una infracció, és la seva funció. A més, estan obligats a que quan veuen una infracció l'hagin de multar. El problema no és un tema multar o no multar. El problema és quan tenim quatre vegades més motos que aparcaments, no es soluciona multant. Es soluciona fent un pla de quina resposta donem a l'ús de molts veïns i veïnes que tenen una moto i no poden accedir a un aparcament. I per tant, no, el problema no és que sigui un tema de multar, perquè evidentment cada guàrdia urbana que veu una infracció doncs actua i és la seva funció. I per tant, en cap moment diem que no s'hagi de multar. El problema de motos és un problema de dimensionament. Penseu que ha augmentat doncs, potser 200.000 vehicles motoritzats en els últims anys. I per tant, la ciutat ha de fer un replantejament de com dimensiona l'aparcament. I a la Vila Gràcia és un cas singular. Sobre la senyal estem molt d'acord que es pot ubicar, i sobre la publicitat de Tauambanc, doncs és una cosa que podem realitzar. Jo no dic que no, segurament el banc de davant és un banc que podem treure i veure si això millora, la senyal per suposat, però el tema de les motos, evidentment, és un tema d'alta complexitat, que no és un tema de multes, ni el solucionaríem mai amb una lògica únicament de multes. Sí? Molt bé. Doncs passaríem a l'últim bloc de persones que han demanat intervenir. Els esmento i comencem a passar paraules. Miquel Lozano, Laura Barrallo, hi és, no? Gladys Romeo, no? Susana Hansen, perfecte, doncs Miquel Lozano i després Susana Hansen. Bona tarda. Torno una altra vegada a insistir al districte perquè el bus del 116 es tindria que regularitzar els horaris de dissabte i diumenge. És inadmissible que el 116 el dissabte a la tarda es quedin només dos busitos. Impossible. El barri està fins aquí. Passem al diumenge. Durant el matí, tres.
i el diumenge a la tarda, a partir de les 4:30 de la tarda, un. Aviam, com una persona de 70, 80 té que estar en una parada que no hi ha banc 40 minuts un diumenge a la tarda esperant un busito? Jo ho he plantejat moltes vegades, però aquí això ningú fa res. Segona pregunta. A part dels veïns i els comerciants estan encara volent saber què passarà amb els busos turístics. Si es canvien parades, si no es canvien parades, i què és el que es fa. Tothom està mirant què. Aviam com es repartirà el turisme per al barri. Res més. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Senyora Hansen. Gràcies. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Jo volia posar sobre la taula i fer esment al tema del funcionament de l'aplicació dels usos del barri de Gràcia, el tema de les llicències de comerços i establiments. La zona que en dieu de condensació va des de la travessera de dalt fins a l'avinguda Diagonal. Considero que precisament tot el que és el centre de la Vila de Gràcia, carrers com Verdi, Major de Gràcia, doncs totes les places que han comentat els meus veïns, estan totalment saturades, i en canvi a la zona de la Corona, que seria els carrers de Travessera de Dalt, Escorial, Pi Margall i Principi de Verge de Montserrat, és una zona on realment aquest tipus de comerç amb restauració doncs és bastant minso. Segons un informe que he tret de la vostra web de l'Ajuntament de Gràcia, resulta que a la Travessera de Dalt només hi ha 12 establiments amb llicència de comerç-restauració. Això, amb la llargada que té la Travessera de Dalt, que és més d'un quilòmetre, suposaria un establiment cada 100 metres. I precisament estan tots concentrats al primer tram, des de la plaça Lesés fins al carrer La Granja, com a molt Massens, suposo per la influència també del mercat. Però de Massens cap a Secretari Coloma, la veritat que comerços amb restauració, a la Travessera de Dalt, anar-te a una cafeteria o poder-te prendre un cafè una mica amb cara i ulls, realment no hi ha res. Llavors, m'agradaria que els tècnics, a banda de tenir sobre el paper el número de llicències que estan permesos, intentessin sortir al carrer amb el projecte que està presentant aquell ciutadà, mirar la seva viabilitat i realment fer un estudi de si hi ha saturació o no hi ha saturació sobre aquell tipus de projecte que es vol muntar. Soc veïna de la Travessera de Dalt, vull invertir en el meu barri i m'he trobat amb una porta totalment tancada. Val? Per una altra banda, amb el tema de les reformes de la Travessera de Dalt, es va fer una gran festa d'inauguració, que va ser una mica pèssima en botigues al carrer, precisament perquè no hi ha comerç. Un estudi que també he tret de la vostra web, surt que es vol fomentar el comerç, es vol fomentar la contractació de persones que estiguin a l'atur, es vol fomentar l'activitat de l'associació de comerciants, però si no hi ha comerç, tot això es queda en agua de borrajas. Llavors, si realment es vol fomentar tot això a la Travessera de Dalt, al barri de la Salut, sisplau, obriu una mica les portes. Sé que hi ha altres ajuntaments que encara que les llicències ja estiguin col·lapsades i no se'n doni més, davant d'un projecte, si realment aquest projecte és viable i, com ja he dit, no comporta cap tipus de saturació d'aquell tipus de comerç, pues s'obre una mica la porta i se'n dona una. El que no es pot fer és esperar a que algú doni de baixa la seva llicència i corre, me voy a l'Ajuntament i tengo que estar mirando la web cada dia a ver si alguien se ha dado de baja. Amb això no fomentem res, ni comerç, ni treure la gent de l'atur, ni fomentar l'associació de comerciants. I per una altra banda, això per una banda, i després una altra cosa que volia comentar i posar sobre la taula és el tema de les zones verdes. Tot el que és el tram de zona verda de la Travessera del Rond de Guinardó, que es va tapar el túnel, jo ja he fet diversos escrits a l'Ajuntament dient que estan molt mal estat, la gespa està malament, no s'han podat els arbres, molts bancs estan trencats, moltes rajoles estan aixecades. La resposta és que sí, que vamos a hacer una actuació, però jo cada dia passo per allà a passejar el meu gos i jo ho veig sempre igual. Fa molt de temps que no veig a ningú tallant la gespa i d'aquí poc podrem fer trenes. Llavors m'agradaria, per una banda, posar sobre la taula que intenteu que els veïns puguem fomentar el comerç en el nostre propi barri,
vale? I per una altra banda cuidar una mica les zones verdes, que és l'únic que tenim per lluitar contra la pol·lució, a més a la travessera de dalt, que és un carrer molt llarg, molt ample i que quasi és una autopista. Molt bé, moltes gràcies. Per contestar, regidor. El primer punt és del 107, està allà, del 116. No, nosaltres hem traspassat la petició d'abusos de barri del districte a l'àrea de mobilitat i és veritat que en la priorització que es va fer a nivell de ciutat vam poder ampliar alguns horaris d'alguns busos de barri del districte, però en el cas del 116 doncs encara ens queda molt per recórrer i aquí simplement doncs hi ha un pressupost, es van analitzar totes les necessitats de la ciutat i es van aparèixer noves línies i reforços doncs, en altres i no es va reforçar el 116. Si sí, que el 116 doncs hi hem de pensar també en tot l'impacte que té el turisme sobre ell i com també el protegim doncs, de tots aquests usos que no tenen a veure amb els veïns. I sobre el bus turístic, el que d'alguna manera va quedar damunt la taula quan es va redactar el projecte era que les parades no podrien anar a travessar a dalt i que s'hauria de buscar una ubicació alternativa perquè no es va dissenyar a travessar a dalt perquè ja hi pogués haver bus turístic, sinó que ja hi anava l'ortogonal i són incompatibles perquè la xarxa ortogonal de busos és una xarxa ràpida, mentre que la xarxa de bus turístic és una xarxa lenta perquè són cada 5 minuts amb molta freqüència i per tant hi ha una incompatibilitat. I doncs el que s'està treballant i no és senzill és una alternativa d'on ubicar aquestes parades. De moment no tenim la proposta doncs, per portar a debat, quan la tinguem evidentment que l'explicarem. I ja no queda tant, vull dir, al tornar de l'estiu hem de saber doncs, quina ha de ser la proposta definitiva d'on ubicar les parades del bus turístic en tot aquest entorn. Després ens heu comentat el tema del pla d'usos. Bueno, el pla d'usos d'alguna manera va ser un acord que es va fer en diferents formacions polítiques que va incorporar doncs, quines eren les seves limitacions i que va aconseguir recollir una majoria en un plenari i és veritat doncs, que va anar evolucionant i que en última instància per exemple es va incorporar tot el que era travessar a dalt perquè altres formacions doncs, així ho van requerir i vam considerar doncs, que també s'adequava doncs, el grup impulsor les propostes que havia fet i que d'alguna manera va requerir doncs, el consens d'una majoria que necessitàvem per tancar aquest pla d'usos. No ens hem d'oblidar doncs, que hi ha un efecte contagi, tenim 591 establiments de restauració el que és la Vila de Gràcia i és difícil acabar segregant un carrer d'un altre i per tant per això es va fer aquesta mesura que diu que hi ha una zona que està altament saturada i en la que hem d'estar ha de créixer i que l'altra zona només podrem obrir si un pas. Aquest va ser una mica el principi rector en què es basava el pla d'usos que s'estava redactant amb aquesta idea de descongestionar per tant aquest moviment de llicències d'una zona saturada a una zona doncs, que encara tenia marge i l'únic que es va acabar fent va ser doncs acabar d'afinar les fronteres. Jo sí que crec que la reflexió i crec que no marca aquest pla d'usos sinó l'anterior pla d'usos que hi havia hagut un descontrol era el que ja marcava l'anterior pla d'usos que ja deia doncs, que en el cor de la vila s'havia sobrepassat els límits d'aquesta convivència i per tant ara segurament toca fer un decreixement en algunes zones i en el cas que sigui possible i jo entenc perfectament que és complicat doncs que pugui haver-hi aquesta transferència algú que ens alliberi doncs, del centre de la vila perquè pugui anar doncs, als entorns que tu explicaves o no als entorns, la zona saturada no és una zona tan àmplia però hauríem d'aconseguir doncs fomentar també aquests moviments. Això ja són molt difícils perquè algú que té una llicència consolidada al centre de la vila doncs és molt difícil que se'n vagi a una altra ubicació. Però quan mirem els números globals, 591 llicències, crec que és un número que ens indica que déu-n'hi-do l'àmbit de restauració que tenim. Que podem trobar un lloc on hi ha una distància de 100 metres? Sí, però potser dos passes més enllà tenim 17 restaurants que estan fora de norma, no? Penseu que un altre element que apareixia, tot en la normativa anterior, un 80% dels locals disconformes, que avui en dia no estan complint la normativa i que per tant, com que ja hi són, doncs hem de tendir doncs, a que s'ubiquin d'una forma millor que no deixar tots els espais plens i llavors segur que no hi haurà cap possibilitat que hi hagi cap moviment i per tant el que estem buscant amb el pla d'usos no es podria realitzar. I sobre la zona verda, sí que ens comentava doncs, que hem tingut alguns comentaris d'aquesta zona
de la ronda, ens ho mirem perquè no, aquí no tenim constància, o ara l'acabar ens ho acabes d'explicar, havien rebut alguna instància, però tot just no la fem ara. I després que l'acte d'inauguració de Travessia de Dalt el fem aquest dissabte, que fet, de moment simplement vam fer un comunicatiu, animar-vos a que vingueu dissabte a la Travessia de Dalt, que és quan fem totes les activitats i d'alguna manera doncs obrim aquesta inauguració, que sí que busca doncs reforçar el comerç. No tot el comerç és restauració, el comerç jo crec que amb aquest canvi de travessera se'n veurà enfortit. De fet, hem fet bastantes mesures de foment del comerç que ha sigut als barris doncs del Coll i de Vallcarca, com també el que ha sigut la Vila, i és una de les línies que en aquest cas doncs l'Alberto Lacasta està treballant més fortament, i per tant jo crec que el canvi de travessera sí que apunta doncs a aquesta revitalització del comerç. Molt bé. Miquel, vols dir alguna cosa? No. Vols apuntar alguna cosa? Un segon que et donen el micro. Perdona, segueixo pensant que està totalment descompensat. Si et fas un passeig per la Travessera de Dalt, veuràs que des de Massens fins a Secretari Coloma, com a molt hi ha dos restaurants, cafeteria i un Subway. No hi ha res més que puguis seure a prendre un cafè. La zona que estic jo trastejant, perquè vull obrir-ho jo personalment, no hi ha res al cantó al voltant de 50 metres. I llavors aquesta saturació dels carrers de més envall del Meollo de la Vila de Gràcia a mi m'estan afectant. Vaig anar a l'Ajuntament, vaig presentar el projecte i em van dir sobre el paper, estas son las licencias, estas son las licencias y por tanto aquí estamos saturados y hasta que no haya una baja tú no puedes hacer nada. Ho trobo que és molt injust, perquè la Travessera de Dalt no és el Meollo de la Vila de Gràcia i tampoc és el Meollo del carrer Larrat, on precisament tot el que hi ha, el 80% són botigues de souvenirs. Això sí que està col·lapsat. I el tema de, sense faltar els nouvinguts, com diu aquí un projecte, que hi ha un projecte de comerç als nouvinguts els estan donant moltes opcions, i els que som catalans i som del barri, no. I no vull ser racista, però arriba un moment que fa ràbia, que veus fruiteries de xinos, restaurants, supermercats o comerços d'aquests de paquis, per dir-ho d'alguna manera, col·loquialment, com diem tots, i després ve una persona del barri espanyola, catalana, digue-li com vulguis, i por aquí entres i por aquí sales. Ho trobo sincerament molt injust, perquè el barri de Gràcia, precisament, supermercats d'aquests, n'hi ha un a cada cantonada, i no trobo just. Això sí que s'hauria de limitar, i els souvenirs també. Govern, regidor. No, simplement. Un segon. Escolteu, un segon. No, jo entenc perfectament que el pla d'ús és el que busca és que quedin espais buits per poder esponjar. I és cert, i tu detectes que hi ha espais buits, és que si no, no podríem esponjar. Una de les premisses és que alguns restaurants se'n puguin moure a una altra zona. Si aquestes altres zones possibles ara les omplim, llavors mai podrem esponjar. I això era el principi d'esponjament i de mobilitat, estava recollit doncs, tant en el document de l'anterior govern com en el document que rebem. En tot cas, després podem veure si les vores havien de ser aquestes o no havien de ser aquestes, però que hi ha una funció del pla d'usos, que és poder esponjar, que això és claríssim. I el segon element, i aquest sí que té de negar la major, és que el pla de suport a comerç de nouvinguts històric a la ciutat de Barcelona en tot cap cas és discriminatori, i el reforç del comerç de proximitat en aquesta ciutat, amb els comerços emblemàtics, bueno, jo crec que és històric i que en cap cas és discriminatori ni afavorir a altres comunitats. En tot cas, s'indiquen quins són els tràmits a fer, perquè a vegades hi ha problemes per conèixer els tràmits, però res més, no hi ha cap mena de facilitat ni una normativa diferent, i això sí que és important que ho aclarim, perquè si no estaríem donant un missatge doncs que no és el real. Tothom té els mateixos drets, absolutament els mateixos drets, a l'hora d'accedir a una llicència de restauració. Molt bé. Doncs un cop respostes a totes les qüestions plantejades, us agraeixo a tots la paciència d'haver aguantat fins al final els que ho heu fet, i per tant donem per finalitzar aquesta sessió. Gràcies a tots.